Amb l'inici del nou curs escolar, la LOMCE, també coneguda com a Llei Verd, continua amb el seu desplegament. Tot i que les negociacions segueixen, els centres educatius han d'adaptar-se gradualment a la reforma. De cara a aquest curs ha estat relativament senzill adaptar-se. Que ens hagin adaptat no vol dir que ens agradi la LOMCE, hi ha molts aspectes de la LOMCE que no ens agraden gens ni mica. El que passa que, evidentment, doncs, per veure, per una qüestió de currículum dels alumnes, el que també doncs, et trobes una mica és de dir és que si jo no començo a adaptar aquest currículum, no sé si això a la llarga pot tenir conseqüències perquè els alumnes no facin el que haurien d'haver estat fent. Els principals canvis d'aquesta reforma educativa són la diversificació de l'ESO per encaminar els alumnes cap a la formació professional o batxillerat, la substitució dels batxillerats humanístic i social pel de lletres i les revàlides per obtenir el títol d'ESO i batxillerat. De fet, les revàlides són un dels principals desacords amb la comunitat educativa, ja que es considera que fer públics els seus resultats discriminarà centres educatius on s'absorbeix un alt percentatge d'alumnat conflictiu. Aquestes revàlides es faran per primera vegada al curs 2016-2017, tot i que no serà fins al proper any que tindran validesa acadèmica.